En els últims anys s'han creat mig centenar d'empreses que han situat Barcelona com una de les ciutats pioneres a nivell mundial, tant en la investigació com en l'avenç de la realitat augmentada. Així és la realitat, i així és la realitat augmentada. Amb la tauleta apareix un cocodril en tres dimensions. Es pot tocar i interactuar-hi, però en realitat el cocodril no hi és. És un projecte educatiu d'una petita empresa catalana, un encàrrec que ha rebut del Zoo de Moscou. Té una mica de mala bava, sí. El podem veure des de tots els angles, i ens serveix com a eina educativa perquè, per poder ensenyar una espècie que no existeix, que no poden tenir en el Zoo de Moscou per condicions climatològiques. Panger és una empresa pionera a Catalunya en realitat augmentada. Estan treballant uns catàlegs que permeten veure com funcionarien a la paret de casa uns llums abans de comprar-los. Podem veure la làmpara sencera des del punt de vista que vulguem. No hi ha barrera física, tu veus el producte a casa teva. Ja no hi ha allò d'imaginar-te com ha de ser, no t'imagines res, ja ho veus instal·lat a casa teva. Ara ens imaginem que volem canviar, que volem comprar un interruptor. Doncs amb l'iPad escollim els acabats i de manera instantània vas fent totes les variacions i curiosejant amb tots els models que té la marca. En els últims 3 anys han aparegut prop de 50 empreses que desenvolupen projectes de realitat augmentada. Barcelona s'ha situat a escala internacional. Estaria dins del rànquing de les 10, on hi ha moltes ciutats americanes, hi ha Nova York, hi ha Chicago, hi ha San Francisco, i quan mirem a Europa hi ha 4 grans ciutats, que és Londres, Múnich, Amsterdam i Barcelona. La majoria d'aquestes empreses tecnològiques es troba al barri del 22@ de Barcelona, un ecosistema que ha anat creixent i multiplicant-se, on abans hi havia les antigues fàbriques tèxtils del Poblenou, una nova època amb una indústria diferent. Les xemeneies del Poblenou s'envolten d'edificis nous, però també s'ocupen antics tallers metal·lúrgics, que es converteixen en estudis tecnològics. A l'empresa Brums busquen noves idees, com una recepcionista d'un hotel virtual. I la recepcionista apareix enfocant l'iPad a la tauleta de nit. Hi, I'm Sara. How can I help you? És posar noves capes de realitat. En definitiva, el que volem és que no ens n'adonem de què és digital i què és real. Ara investiguen les aplicacions de les ulleres de realitat augmentada, sobretot per aportar informació. L'objectiu de les ulleres és donar-te una informació útil que complementa el que tu ja estàs veient. La realitat augmentada és un camp que s'està explorant amb aplicacions pràctiques i també lúdiques, com aquesta rosa que pot aparèixer a la portada d'un llibre per regalar el dia de Sant Jordi. Genís Corman, TV3, Barcelona.